Donc, le Consell dos Usadiers do Congrés Permanent de la Lengua Occitana, que s'amassait pour le premier cop le dimanche 29 de mai passat, et donc qui eren presents tasso d'ensenyament la Felco, Calandreto, Aprena, qui avait també un de les formacions donc il y avait organismes comme le CFPO, le Hiala do CFPO, les universitats ben solides, institutions comme le CIADOC ou l'INOC Aquitani, qui era també l'IEO, et puis la coordination musicale occitana. Donc era pla per mu que era un moment on avem pogut veure que hi havia un munt de professionals arreu de la taula d'ap l'esperit que havem tots treballat a so de comú de la llengua en a respectar les varietats que. Donc que havem començat de listar els besoins, que hi ha besoins concrets que partilham tots, i puis que a causes particulars, segons els maines, les esperes del jornalisme ne són pas les mateixes, tot el món de la FIMOC, que eren també, ne són pas les mateixes com el món de la formació, per exemple. Et puis, que era déjà parat d'escanviar sus ce que havem contribuïts, et puis début des solutions. Et aquest Consell dels Usadiers, petit a petit, que podrà intercallar le Consell Científic del Congrés Permanent a part de les seves demandes, de besoins concrets que encontra tot dia, et puis també demandar una part de mediació sur les normes que són ja estades validades, et puis sur les normes a venir. Donc, que era també el parat de concretisar, de hargar el bureu, el president que n'és donc el Patrici Bacu, qui est director d'Aprena, qui era també vicepresident Cedric Valmari dels Hialats de CFPO, et puis je vois ses servitors, jo mateix, Jan Bresbarana, de l'INOC Aquitani, com secretari.